Són més de 200 les llengües que es parlen entre els seus 27 estats membres. És aquí una llista exhaustiva dels 23 idiomes més parlats a Europa, com per exemple l'alemany, l'anglès, el francès, l'italià, espanyol, txec. En un futur imaginem un alumne que pugui sortir al món amb ulls oberts, que sàpiga llegir l'entorn, que tingui eines per poder treballar en aquest entorn i que tingui ganes de transformar el que es trobi. En definitiva, que construeixin un projecte vital propi i que estigui al servei dels altres. ¿Qué idioma os gustaría aprender de todos estos? El italiano. Ciao, benvenuto in tutto il mondo y no tanta immagini, speriamo che ti piace molto. L'anell és un nou plan d'estudi que a mi em sembla molt guai perquè hi ha més nois a la classe i és una nova sensació amb 3 profes. NEI vol dir nova etapa intermèdia. Està inclosa dins un nou model pedagògic. La metodologia més important, la que fem servir més, és el treball per projectes. Un 1. Que siga azul. Muy bien. ¿Llega Passepartout a decirle a Fogg que el barco ha salido antes? Respuesta? No llega. No llega. Aquesta activitat és el resultat del treball d'aquest projecte que estem fent ara, que és la Volta al Món amb 80 imatges. Aleshores engloba diferents temàtiques, des de l'àrea de medi, català, que hem fet la lectura del llibre de la Volta al Món en 80 dies, i després també d'anglès, de les diferents assignatures específiques. Donem especial importància al que serien rutines i estratègies de pensament. L'alumne que fa, el posem davant un repte, ha de planificar què és el que farà per buscar una solució, ha de sempre tenir en compte el per a què faig les coses. Això què vol dir? Que si aconsegueix fer aquest per a què vull les coses i reflexionar de per què fer les coses que ha sortit bé o malament, és quan poden traslladar aquest aprenentatge a altres contextos nous. Cada dia és un repte diferent. Els professors penso que són molt creatius perquè cada dia intenten que hi hagi com sorpreses i això als nens els enganxa molt. Aquesta és la meva aula i aquí tenim unes grades que serveixen per quan estem explicant l'inici del dia a la pissarra, per si no ho veiem molt bé ens podem posar aquí. Aquí tenim una pissarra i quan pintem es pot esborrar. Com veieu, aquí hi ha una paret però que es pot anar movent i és per quan volem fer català, anglès o mates, ens dividim en 2 parts de la classe i així ens podem separar. L'alumne comença el dia amb petites reflexions a partir d'un text, a partir d'un vídeo, a partir d'una experiència. Per tancar el dia, el mateix, què ha passat i què he d'agrair de tot el que ha anat passant avui. Per tant, són 2 moments molt personals. I uns altres moments són aquells de matèries més específiques o d'especialitat que imparteix un professor a l'aula en grups més reduïts. Amb l'anell treballem en equip, estem tots junts aprenent un dels altres i també com que tenim 3 profes podem aprendre una mica de cadascun i aprenem jugant. En els projectes es combina molt el treball individual amb el treball cooperatiu. Un treball individual està buscant l'esforç de l'alumne, està buscant la reflexió individual de l'alumne. I un treball cooperatiu que és molt important perquè la idea és que aprenguin que junts poden arribar molt més lluny que una persona sola. A vegades pots aprendre inclús del company, si et dona algun consell pots treure bons resultats i pots aprendre també. D'aquests 5 hi ha un que no pot formar part d'aquesta sèrie. Heu de seleccionar quin és i el per què. 15 segons per parlar-ho amb l'equip. Els alumnes estan encantats, molt motivats a l'hora de fer mates, que clar, és fer-les d'una altra manera que fins ara havien fet. 312. El 312 és correcte, per què? Perquè és l'únic que no té 2 números repetits. Molt bé, és l'únic que no té les 2 xifres repetides. Correcte, molt bé. How do we say future plans? I am going. I'm going. Next Friday I'm going to the mountain. Yeah, very good. Estem en una classe d'anglès, la fem en un grup reduït de 17 alumnes. Hem fet primer una activitat que es diu la Daily Routine, on els nens i nenes fan de mini-teachers. Hello, we are Claudia and me Marta and now we are going to present you our daily routine.
Hi ha una cosa interessant, en el moment que tu poses l'alumne com a protagonista, tu l'acompanyes, però és ell qui és conscient de l'aprenentatge, aconseguint que l'alumne sigui molt més autònom. És com si fos ella la que organitza la seva pròpia vida, que això és una cosa com més d'adult, però per ells és com una responsabilitat i això a la llarga els ajudarà a ser molt més autònoms. Vull dir que no és només la manera d'ensenyar, sinó el que et genera aquesta manera d'ensenyar. A través d'aquesta activitat es treballa la competència comunicativa, en aquest cas en llengua castellana, el text argumentatiu i també el pensament crític. Para este grupo es más importante no tener dinero y tener más relaciones con la familia. Ara aquesta estona, que tenim una hora cada setmana, el que fem és lectura. La lectura és la que ells trien. Tenim una biblioteca d'aula i nosaltres, els mestres, el que fem és un seguiment d'aquesta lectura. Estic llegint un llibre que m'interessa molt, que es diu La meravellosa història de Cara Apuntada. Fem el que seria docència compartida. El fet de ser tres a l'aula ajuda molt a l'hora de fer els projectes i d'atendre millor la diversitat de cada ritme d'aprenentatge dels alumnes. Amb què em quedo i per què? Em vaig quedar amb el debat perquè vam aprendre a argumentar millor. Fèiem com persones grans, no? Debatíem com els grans. L'avaluació a l'ANEI és una part molt important del procés d'ensenyament-aprenentatge, perquè avaluem tant el procés de l'alumne com del resultat. I ara el que faríem és tancar el dia. Us hem demanat que agaféssiu la llibreta del projecte Vital. La llibreta del projecte Vital és un recurs que utilitzem durant els inicis i finals del dia, on l'alumne escriu sobre algun tema en concret des del punt de vista d'autoconeixement. És una llibreta que ningú li llegirà. Partint d'aquesta amistat que hem parlat al matí, us feu una pregunta. Per mi, quina diferència hi ha entre un amic i un company? I ho escric. Som-hi. Seré periodista i quan pugui faré la volta al món i faré un reportatge. Quan sigui gran m'agradaria treballar de psicòloga. Jo de gran vull ser o metge o veterinari. El meu somni, poder viatjar a diferents llocs i poder aprendre idiomes. Jo de gran m'agradaria ser enginyer perquè el meu pare ho és i perquè des que tinc 4 anys vaig començar a construir un castell de pedra amb el meu avi. Encara no sé l'aventura que viuré de gran. Viure ja és una aventura.